Valor. Compromís. Empatia. Orgull. Companyes i companys. Coratge. Suport. Fortalesa. Empoderament. Humanitat. Vocació. Generositat. Dedicació. Competència. Treballar aquí. Saber cuidar. Formades. Estar al costat del pacient. Properes. Resiliència. Servei. Lideratge. Amor. Expertesa. Confiança. Responsabilitat. Insubstituïbles. Màxima competència. Convidem. Aprenentatge constant. Il·lusió. Passió. Todo corazón. Entregada. Compromís. Prevenció. Som equip. Ser imprescindible. Esperança. Lluitadores. Equip. Una feina d'esperació. Complicitat. Cuidar. Col·laboració. Constància. Entrega. Corresponsabilitat. Amb criteri. Sensibilitat. Recerca. Acompanyament. Cuidar amb majúscules. Compartir. Protegir. Empatia. Superheroïna. Vocació. Acompanyar. Excel·lència en cures. Capacitat d'adaptació. Innovació. Empàtiques. Implicades. Compromesa. Acompanyar les dones. Compromís. Constància. Treballadores. Companyes. Vocacionals. Tendresa. Coneixement. Implicació. Professional clau. Proximitat. Les millors. Superhumanes. Essencials. Imprescindibles.